La Laia i en Carles són veïns i amics des que han nascut, l'un al costat de l'altre. La mare d'en Carles s'ha de traslladar a Cerdanyola del Vallès per treballar a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona. Tots dos temen no veure's mai més, però això no passarà, perquè ara tenen telèfons mòbils, jocs online, ordinadors i un munt més de coses que els connecten amb facilitat. No saben que els circuits integrats han fet possible tot això. Però com? La història comença el 1947, quan als Bell Labs dels Estats Units 3 investigadors van fabricar el primer transistor. Aquest transistor de puntes de contacte era molt gran, fet de germani. Costava molt de fabricar i tenia força limitacions tècniques. Però va ser la llavor del transistor bipolar de silici inventat l'any següent i que tenia unes prestacions molt millors. Un d'aquests inventors es va mudar a Califòrnia i va fundar Shockley Semiconductor Laboratory, la primera empresa del que seria conegut més tard com a Silicon Valley. El transistor té 3 terminals i funciona com una aixeta d'electrons. Aquest bloqueja el flux de corrent elèctrica fins que rep un petit voltatge a la seva base, moment en què permet el flux de corrent i s'activa el circuit. Aquest comportament els fa ideals per implementar físicament els uns i zeros de les aplicacions digitals, però també per poder amplificar senyals elèctrics molt febles, ja que el senyal feble s'utilitza per activar el transistor i aquest genera la resposta d'un senyal més potent. Aquesta història va començar abans amb la invenció del telèfon i la necessitat de realitzar trucades a llarga distància. Les encarregades de permetre això eren les vàlvules de buit, però eren massa grans i molt poc eficients, i força sovint fallaven o es fonien. Els primers transistors resolien aquest problema i van ser la base de les primeres ràdios de butxaca. El desenvolupament de la tecnologia microelectrònica basada en el silici va continuar amb els inventors Robert Noyce i Jack Kilby, que van aconseguir integrar molts transistors sobre un mateix substrat de semiconductor per obtenir circuits electrònics complexos en un espai diminut. Era el naixement del circuit integrat o xip. Després, els investigadors Dawan Kang i Mohamed Atalla van fabricar un nou tipus de transistor anomenat MOSFET. Molt més eficaç i amb més potencial, en especial per al desenvolupament de circuits digitals com els microprocessadors i les memòries. Comença la revolució digital. Aquests petits dispositius els tenim avui per tot arreu. Màquines de diagnòstic, audiòfons, mòbils, consoles, rentadores, robots de cuina, cotxes. Des de l'any 1947, els transistors han anat canviant. S'han fabricat molts milions i s'han fet cada vegada més petits, el que ha permès posar-ne molts més dins els circuits integrats, proporcionant-los major funcionalitat. Avui dia, hem arribat a integrar milers de milions de transistors de poques desenes de nanòmetres en un sol xip. Estem arribant al límit de les seves dimensions? Ara, la Laia i en Carles saben que podran seguir en contacte de moltes formes diferents. I la mare d'en Carles pot seguir investigant la micro- i nanoelectrònica a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona. Qui sap si el següent descobriment el podries fer tu?